quarta plaça en aquest moment. Alexandra Giurgiu-Cules. Un nom complicat, eh? I amb ella ja tanquem la competició. Haurem vist, doncs, un estol molt gran d'aquest Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona amb totes les seves competidores. Sí, llàstima, li ha quedat enganxada la cinta, eh? Sí, peu... que era l'última parell, potser estava ja cansada, una mica més cansada, li ha faltat aguantar una mica més la tensió aquí. A més, venia d'un risc que, doncs, força espectacular, amb aquest moviment de gest que fa quan perd a la parell de vista, i després ha tingut aquella enganxada que li ha costat ja arribar al final. Amb una fusió de músiques, bueno, força interessant, amb Pink Floyd, amb Freddie Mercury. Ja s'ha pogut defensar aquest gran moment, un moment, doncs, especial. Bé, globalment, doncs, ha anat reprenent posicions la gimnasta italiana, aquí la tenim, 15-150, que la portarà, en definitiva, a la vuitena posició. Però, en qualsevol cas, ja podem dir, confirmar la victòria de Natàlia García. Aquí ho tenim, 700-700, 70-700, per davant de Vladinova i Filanowski.